I avui, taller d'Scrabble en català a l'Escola Institut Intermunicipal de Sant Sadurní d'Anoia. 6 tallers per tots els alumnes de primer de l'ESO i 3 més pels alumnes de tercer de l'ESO. Aquí tenim el primer Scrabble del matí, senyors. On posareu aquest Scrabble? Molt bé. Han fet empenyeu, sanau i C. 30. Vale, 30 més 50. 3. Quants? 80. Molt bé, nois. Felicitats. Els tallers s'han desenvolupat dins d'un bon àmbit d'harmonia i, sobretot, han descobert un món on les paraules són la raó de ser. Agraïm l'activa col·laboració dels professors, professores, tutors i tutores que, amb els alumnes, hem aconseguit que aquests tallers despertin molt interès per la llengua i per descobrir nous mots, amb l'ajuda també de les eines en xarxa, totes gratuïtes i sense anuncis. I recordeu, jugant també aprenem a estimar la llengua.